En aquest vídeo us explicarem les 3 lleis de Newton a partir d'un monopatí. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. La inèrcia és la propietat de la matèria que consisteix en no voler canviar l'estat de repòs o de moviment d'un cos per si mateix. En el primer exemple, observem que l'ampolla que està en repòs, al posar-se el monopatí en moviment, l'ampolla tendeix a seguir en repòs i, per tant, es cau cap enrere. En aquest cas, observem com l'ampolla que està en moviment, quan el monopatí es para, aquesta tendeix a seguir en moviment i per això es cau cap endavant. Were you only imaginary? Where are you now? Under the sea, under the sea. Si sobre un cos actua una força, aquest cos adquireix una acceleració que és directament proporcional a la força aplicada. En aquest cas, observem com s'aplica una força al monopatí que està en repòs. Aquest adquireix una acceleració i inicia un moviment rectilini uniforme accelerat. Si un cos exerceix una força, que anomenem acció, sobre un altre cos, aquest, al seu torn, exerceix sobre el primer cos una altra força, que anomenem reacció, amb el mateix mòdul i la mateixa direcció, però de sentit contrari. En aquest exemple, podem veure com la Clara aplica una força contra el terra cap enrere, i alhora, el monopatí rep una força del terra que l'impulsa cap endavant.